Xec, que avui te vinc a explicar la història de com, a base de l'exemple, acabo d'acabar d'entrenar amb mon fill sense dir-li que entrenéssim. Pues jo sortia i m'ha dit, papa, què fas? Dic, surto a entrenar fora, com faig cada tarda. Diu, que jo puc sortir amb tu? Dic, claro, vine. Diu, què puc fer? Dic, què vols fer? I m'ha dit, regar les plantes, jugar, aquí amb tu. I s'ha posat a fer-ho. I m'he posat un crono, 48 minuts, sentadetes, dominades, squats, burpees, i anava fent voltes i anava jugant. I de com me diu, papa, que puc entrenar amb tu? I ell mirava el crono, portava 20 minuts, me'n quedaven 24. Dic, claro, vine. Diu, i què faig jo? Perquè ella s'hi entrena amb mi. Dic, pues fes el mateix que faig jo, ves-me seguint. Total, que hem estat 24 minuts junts fent 4 exercicis bàsics. Quan hem acabat, hem xocat la mà, ha estat contentíssim, superbon entreno, papa. I s'ha anat supercontent. I per què això? Perquè al final, en el que jo crec que és en l'exemple. Jo crec que en entrenar, en menjar bé, en llegir llibres davant d'ell, en no beure alcohol davant d'ell, perquè al final ell té ganes de fer el que fas tu. I en l'exemple li ensenyes allò que tu creus que són valors i allò que sobra. I si em segueixes, jo et donaré tips, però sobretot a la cuina, fer-ho més bo, que a ell li agrada i menjar els dos saps.